Dominar els problemes matemàtics 3 és un quadern que el que ensenya és a com es resolen els problemes de suma-resta o de multiplicació-divisió quan són problemes de dues operacions. A vegades la primera és una suma-resta i la segona també, a vegades la primera és una multiplicació-divisió i la segona també, i a vegades és una combinació de suma-resta, multiplicació-divisió o viceversa. En tot cas, el que ensenya el quadern és quin és el procés mental per estar segur de quina és la primera operació i quina és la segona, perquè s'ensenya un sistema perquè els alumnes vegin que quan hi ha dues operacions, hi ha una dada que fa d'enllaç entre les dues operacions. L'important d'aquest quadern de problemes és que ensenya l'alumnat a pensar. I es diu que només el 30% de l'alumnat capta els problemes matemàtics, però amb aquest quadern el 70% que no els captava els acaba entenent, perquè els hi explica pas a pas, de forma lògica i ordenada, quin és el procés mental que segueixen les persones que són bons fent problemes matemàtics. Jo us animo a que us baixeu una mostra de boiraeditorial.com o que escriviu a l'editorial perquè us enviïn una mostra física del quadern a l'escola i pugueu veure'l en el vostre cicle, perquè crec que és una solució extraordinària pel segle mitjà i fins i tot per alguns casos de cicle superior, perquè és la forma d'abordar els problemes de dues operacions de forma que l'alumnat realment els integri. Jo crec que us animo a demanar-lo perquè realment val la pena.